La fàbrica Ramis ha acollit la gala de l'esport inquè. Es tracta d'un esdeveniment que té un doble objectiu. Per una banda, distingir els esportistes localment destacats el passat any i per l'altra, promocionar l'esport base del municipi. Bé, des de l'àrea d'esports de l'Ajuntament d'Inca hem pensat que era una bona iniciativa fer una festa, una gala, un acte de reconeixement a tots els inquers que destaquen amb el món de l'esport i que poguessin tenir el seu moment de glòria i que davant el resta del poble d'Inca pues, poguessin ser guardonats com nosaltres pensam que se mereixen. En total, es va fer un reconeixement a quasi 80 persones i equips que han aconseguit un guardó en les respectives competicions durant el 2016 o bé han estat premiats a tornejos nacionals o internacionals. Es poden trobar atletes, nedadors, pilots de motociclisme, futbolistes o ciclistes, entre tots els que participaren de la gala. La veritat és que extraordinari, extraordinari. Estem en un moment en què els nostres esportistes estan destacant a tots els nivells, tenim totes les instal·lacions plenes, estem recuperant esports que abans estaven un poquet a la baixa i estem intentant que aquells esports que actualment no poden disfrutar els atlots i nines d'Inca se puguin tornar a practicar en la nostra ciutat. També, per la seva trajectòria, es va distingir els esportistes Arnau Fontanet, Toni Martorell, Marc Orrac, Pere Antoni Gomila i Joan Reynoso. I també es va guardonar el periodista esportiu i director del setmanari Dijous, Andreu Quecles, qui creà la nit de l'esport d'Inca, precursora d'aquest esdeveniment. Com sempre, bon vespre.